Aquest cap de setmana un grup de persones s'ha reunit per aprendre-ho tot i més sobre els iglús. Un cop conegudes totes les tècniques, es van posar mans a l'obra i van fabricar les seves pròpies cases gelades. En Jordi s'hi va apuntar i fins i tot va poder provar com s'hi dorm. Som al Pla d'Anyella, a 1.850 metres d'altura. Aquesta esplanada, que separa la Vall d'Alp, a la Cerdanya, de la Vall de Ribes, al Ripollès, és el lloc on des de fa 11 anys es fa la trobada de constructors d'iglús de Catalunya. Normalment es pot triar i remenar per buscar el lloc on instal·lar-se, però aquest any els arquitectes de la neu s'han trobat amb la muntanya ben pelada i han hagut de posar-se a tocar els uns dels altres. La falta de neu ha fet que, en comptes dels 40 iglús que es van aixecar l'any passat, se n'hagin fet una dotzena. Alguns, per assegurar el tret, han agafat l'estació de la Molina com a camp d'operacions. Per exemple, en Jörg i en Max. Són de Baviera, al sud d'Alemanya, i fan iglús des de ben petits. Fem servir aquesta serra gran per tallar els blocs de neu. A vegades necessitem la pala per treure'ls. I després fem servir un ganivet de cuina o de tallar pa per donar la forma que volem als blocs. Mentre van construint el seu iglú, busquem els orígens de tot plegat. Els esquimals, un poble que viu des de fa molts anys al voltant de l'Àrtic, van ser els inventors dels iglús. En la seva llengua, iglú vol dir casa, i els feien servir per resguardar-se del fred quan anaven a caçar i no tenien temps de tornar a casa a dormir. Passem ara a la tècnica. Primera lliçó. No voler fer pisos amunt, anar tancant tota l'estona. No poden caure, ja que aquest està apuntalat per aquest i aquest i no el deixen caure endavant. La cosa sembla fàcil veient en Jörg i en Max, però ho és tant? Bueno, al principi semblava que no fos gaire difícil, que poguessis anar posant els blocs de neu, però al final aquí ens n'hem adonat de que se'ns han caigut i l'hem cagat. Si vols anar molt ràpid i fer-ho molt bé, és el pitjor que pots fer, se't cauen tots. Devem portar ja una hora i mitja llarga i crec que encara ens en falten tres més o així, perquè, bueno, no és cert, li estem pillant més el ritme que al principi, però tot i així encara estem anant bastant lents. La sensació des de dins de l'iglú... És bestial, és preciós entrar dintre. Ara que ja som uns veritables especialistes en això de fer iglús, toca provar aviam com s'hi dorm. M'han dit que fora tant és que estiguem a 20 sota 0 o a 15 sota 0, que aquí dins estarem a 4 graus positius. Ja veurem. Bona nit.